En el cas del Parlament veiem molt exemplificada una de les principals finalitats de la repressió, que és trencar el teixit social i solidari. Aquest teixit es veia clarament a la plaça Catalunya i la brutalitat policial de l'intent de desallotjament no havia sigut capaç de trencar-lo. Aleshores, en el 15J es canvia d'estratègia i el que es busca és la imatge del Mas arribant en helicòpter que generi com un estat d'excepció, que situï el 15M en un moviment violent que atenta els principis de la democràcia. Què suposa per a una persona que vingui algú encaputxat a la porta de casa teva, dos encaputxats et detinguin a les 8 del matí quan te n'anaves a comprar el pa, o que vinguin a casa teva entrant en la teva intimitat, que sentis que fa dies que et vigilen, i tot plegat per haver participat en una manifestació on estan quedant els drets, no? I a més, què suposa per la resta del teu entorn que això passi? Què suposa? Quin impacte hi ha en el teu àmbit familiar, personal, social, polític, laboral? Per això és tan important enfocar la repressió i afrontar-la, no evitar parlar d'ella i teixir una xarxa que eviti la paràlisi, una xarxa que ens mantingui fortes i unides i que ens ajudi a seguir caminant, cuidar-nos, escoltar-nos, mimar-nos, donar-nos suport per seguir teixint resistències.